companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Avui parlarem del canvi climàtic, la cimera aquesta que s'està fent a Barcelona sobre el canvi climàtic, l'escalfament global del planeta, la capa d'ozó. Bé, perquè us en feu una idea, només dos exemples. El primer, sabeu que a causa de la descongelació s'han trobat uns éssers prehistòrics fins ara desconeguts totalment per la humanitat? Ho sabíeu? No ho sabíeu? Clar que no ho sabíeu, perquè no mireu la premsa. Doncs sí, s'ha trobat l'Homus pelus. L'Homus pelus és una raça que havia existit temps ha, que eren uns homes molt peluts, amb uns pèls llargs i molt gruixuts. El que vam trobar concretament, es va tirar un pet i va morir fuetejat. Sí, fa gràcia. La veritat és que fa gràcia, a mi també me'n va fer. I bé, posarem un altre... Sisplau, una mica de serietat. Posarem un altre exemple sobre el canvi climàtic, sobre l'escalfament global del planeta. Una conferenciant va explicar l'altre dia que havia notat que mentre feia l'amor amb el seu home li havia posat la mà en els genitals i els havia trobat més calents de lo normal i més forts. Un altre conferenciant, concretament la de Finlàndia, va dir: l'exemple que ha posat la meva col·lega, jo també l'he experimentat amb el meu home. Quan fem l'amor, li poso la mà als testicles i els té més calents de lo normal i més forts. Llavors, tot fent tertúlia, parlant amb un altre de les conferenciants, li van preguntar: tu has notat el canvi climàtic en els testicles del teu home? I ella va dir: no. I doncs prova-ho. Evidentment que ella ho va provar-ho. Va, continua. Continuem. Al cap d'uns dies es van tornar a trobar i la tercera conferenciant anava ben masegada, plena de patacades, tota trista, moixa, i colltorta i ensopida, per no dir altres adjectius. I les altres li van preguntar: i doncs, què t'ha passat? Has provat allò dels testicles del teu home? Diu: sí que vaig provar-ho. Quan estàvem fent l'amor, li vaig posar la mà als testicles i li vaig dir: ui, els tens calents i forts com l'home de la finlandesa i com l'home de l'austríaca. I em va fotre una patacada. És un altre exemple que fa gràcia, però són exemples real, de primera mà. Reflexionem-hi.